Smart logistics refers to cost-effective, efficient, and sustainable logistics. For example, avoiding food waste, avoiding gas consumption that is unnecessary. This can be accomplished with a combination of intelligent warehouse systems, tracking solutions, but also intelligent planning tools that can forecast the demand for the different products of the different companies. Now, especially in the current environment where we have high costs of materials and fuel and supply chain volatility due to COVID, it has become evident that businesses need tools to quickly adapt to changes and to optimize their operations. For example, imputing lead times, demand forecasts, and any other variables that are relevant. La logística intel·ligent o logística smart és imprescindible per organitzar la mercaderia, tant la que entra de l'exterior cap a l'interior de les ciutats, com la distribució d'última milla. És a dir, al final, moltes vegades es pensa només en quines són les necessitats de logística d'última milla i de quina manera podem reduir el trànsit degut a aquest repartiment de paqueteria, però no es pensa en de quina manera podem entrar aquesta mercaderia d'una forma lògica i eficient dintre de les ciutats. La logística smart ens permetria reduir el número de vehicles que circulen per la ciutat distribuint mercaderia, ens permetria omplir amb tota la capacitat dels vehicles que entren mercaderia cap a dintre al màxim, i per tant, alhora reduiríem aquests vehicles i per tant, seria una logística molt més sostenible. Logistics, which are very important in urban environments because most of the last mile of the logistics will happen in urban environments, using the Galileo signals and the Galileo specific services, logistics will enjoy a safe and robust navigation at the same time as accurate, which is going to optimize lots of the different steps of the logistics operations. Essentially, the optimization will come from the fact that given the enhanced navigation accuracy provided by Galileo, logistics operators will be able to optimize their expenses in their logistics operations, and in probably not in the near future, but in the future, Galileo will contribute to the fully automatization of the logistics value chain. Els beneficis d'una logística centrada en client, per començar, és el client, que som, en aquest cas, els ciutadans. Moltes vegades tenim tendència a que els negocis verticals, logístics sobretot, estan no sempre enfocats holísticament a satisfer les necessitats d'una ciutadania, d'una població que resideix en uns entorns que a través de la tecnologia poden millorar aquesta qualitat de vida dels ciutadans. I si ja anem a buscar com fem el repartiment, per exemple, d'aquesta logística final, clar, això també té molt a veure amb com utilitzem la tecnologia i el tipus de transport o el tipus de manera de fer en com gestionem aquesta logística. Jo no sé quan necessitaré segon quin tipus d'elements i, si voleu, canviarem el paradigma. Vaig a una tenda a comprar, sinó que jo vull el que necessito en el moment que el necessito. I això implica que hem de saber en qualsevol moment què tenim, on ho tenim, quin temps trigarà. Sense digitalitzar, sense la traçabilitat de les mercaderies, això és impossible. La distribució nocturna de mercaderies és un gran repte. Suposa alguns canvis a nivell dels operadors, tant sigui l'operador logístic com el receptor de la mercaderia. I seria, hauria de ser, no?, que durant les nits poguéssim utilitzar que la ciutat està més tranquil·la per a poder fer la distribució. Penso que també hi hauria una oportunitat, i és alguns modes de transport públic, com autobusos, metros, trams, en moltes franges horàries van buits o tenen espai. Llavors, també tindria sentit, d'una forma flexible, dinàmica, utilitzar aquests espais buits per a introduir la mercaderia a la ciutat i posar-la a hubs. Abans de fer créixer infraestructures i tal, potser hauríem de pensar en optimitzar aquelles que tenim. Per això és el que fa falta, no? La combinació de totes aquestes
d'aquests actors i la gestió de les dades, la captació de les dades per a després poder trobar aquestes solucions que poden ser més senzilles i més econòmiques que les que estem intentant implementar en alguns casos.